L'episodi de fortes pluges a la ciutat d'Alzera ha posat a prova les recents obres realitzades per l'Ajuntament per evitar inundacions al barri de les Basses. Concretament s'instal·laren al Bellons al final del camí dels pescadors i també al carrer Gandia. Des de l'Ajuntament es mostren satisfets perquè s'ha aconseguit que, malgrat la quantitat d'aigua registrada, més de 150 litres per metre quadrat, el barri de les Basses no s'ha inundat. En altres ocasions, i amb un registre de 90 litres per metre quadrat, el barri presentava aquesta imatge que veuen. I és un balanç positiu perquè han sigut més de 150 litres per metre quadrat que han, han caigut en aquest poble en menys de 48 hores i bueno, pues ha, anat, ha anat bé perquè, pues perquè l'obra estava feta i dissenyada perquè eh, les escorrementies d'àuia que venien des del barran de la Casella i que entraven pel camí de l'arena i el camí de pescadors eh, no entraren en la, red, en la red pública de l'alcantarillat. Això ho, ho, hem aconseguit i, per tant, aconseguit això, eh, per primera vegada en aquesta quantitat d'aigua, no s'ha passejat l'aigua per la barriada de les bases. I això és un motiu de satisfacció. Al mateix temps, eh, n'hi ha que dir que això obra ha sigut una obra en quant a cost que no ha sigut un cost, un cost elevat i sí que el rendiment ha sigut un rendiment més que òptim. N hi ha que dir que ha influït també la neteja dels imbornals i la neteja dels pous que també s'ha efectuat en aquesta zona, que ha sigut la primera zona on l'empresa via de València ha efectuat la neteja d'imbornals i de pous. Per tant, satisfacció. El principal problema que té aquesta zona és la gran quantitat de sòlids que arrossega l'aigua des del camí de l'arena, produint l'embost dels albellons i, per tant, les corresponents inundacions. Les actuacions realitzades durant el passat mes de novembre han aconseguit frenar les inundacions al barri replegava eh, i d'ahir desaullava tota l'auia del vall de, de la Casella i tot el que és també la part de, de la zona de, del racó. Ahir va molta auia, moltíssima, no? és un torrencial d'auia el, el que eixia per allí i era difícil d'encausar, perquè t'he dit que entrava, entrava directament en, en la red i per això els veïns i veïnes de les, de les bases recordaran com brollava l'auia per als invernals i és que estaven, eh, la red d'alcantarillat anava, anava a tope, anava completament plena perquè li entrava l'aigua del camí de l'arena. I que bueno, pues ja era hora que els veïns i les veïnes de les bases pogueren eh, dormir tranquils, estar tranquils i saber ja que 150 litres per metre quadrat l'aigua no entra en les bases quan anteriorment en 90 litres eh, se passejava per, per les portes de les cases i entrava en els garatges. Esperem que ja per l'any 2017, en aquesta obra que ens queda fer de lo que és el barranc obert en el camí, en el camí de l'arena i que desembocarà en el barranc de la Casella, pues ja evite d'una vegada per totes les inundacions en les bases. La solució definitiva passa pel projecte del col·lector del camí l'arena, la primera fase del qual ja es contempla en el pressupost de la Generalitat. Les obres podrien començar en el mes de març.